i el desig que salta i una mica de pecat entre galta i galta. Tinc tots aquests anys que tinc dintre de les venes, però encara no m'avinc a penes i penes. Fes tangre que palles d'or, vinalosa mansa, rupida al fons del cor. Porto l'esperança, si tinc son, si no tinc son, però la llevaria, una gota de la font, amb tu cada dia. Cançó de les preguntes. Tot clavell té una oloreta, tota vila té un camí. Té un gemec, tota campana, tota estrella al seu orfí. I tu, què tens, Margarida, darrere el front de setí? Tota rella amunt les leves, tot boixet balla el coixí, tot martell pica l'enclusa, tota cosa fa el seu fill. I tu, què fas o què feies amb l'alè d'engesament? Tota palla estima el porxo, tot arrel estima el bri, el rossinyol la nit fosca i la losa el dematí. I tu, quina cosa estimes, quin amor et fa patir? Tot núvol plora el seu dia, plora la soca del pi, ploren la pedra i la molsa i la font de tall i enllí. I tu, quantes perles plores amb aquest ull blau marí? Tothom espera un miracle, tothom es vol estremir, tothom té en el fons dels nervis la punta d'un espassi. I tu, què esperes, fadrina, fins a l'hora de morir? Cançó de Barames. Els ditats de la minyona saben bellugar el falsó. Quan la vinya se n'adona, tota tremola de por. Picapoll, pansa rodona, dinat de la il·lusió. Tot allò que el falsó trenca, ho recull el cistelló. Ai, sarmenta escarladenca, com t'esqueixen el mandó, la garnatxa moradenca que es vic de molta dolçor. Ai, la rabassa aclarida, tan sagnat de bo i millor. Raïm, si el cep ets la vida, al cup no en tenim ni un no. Quina ceba més farcida, quin trot més engrescador. Vinya nostra veramada, si et demanéssim perdó, quan siguis espamolada, quan empenyi la fredor, esperarem l'altra anyada amb el dragat del porró. Balada del caminant. Matí de març. Fa un vent desvergonyit. Palpa els secrets més amagats de l'arbre. Esparraca el vestit i sacseja el cadàver del criminal penjat i consumit. Matí de març. El camp color de mel. Hi ha 4 flors en una branca seca. Blau de turquesa al cel, alosa d'or, papull de meca, i el vent és violí, flauta i gruel. I vet aquí, que al mig del corriol, que té marges de ruda i atzavara, passa un home tot sol, que ara camina o bé s'ajup i es para, i va fent com aquell que vol i dol. És un home pensiu, ni verd ni vell. La seva cama, una sarment que es trenca, 3 miques de vorell, amagant la figura escardalenca, bot d'esquirol i entrellocar d'ocell. És un home amargat de tots els vins, gronxat per totes les tavernes. Vist el seu cor per dins i té l'unglada de dolors eternes i va brut de la pols de tants camins. El cel blau al seu cap li és com un pes i el corriol li és com un llit d'espines. I no li diuen res la fulla verda de les trongines, la perla grisa, el rossinyol i el bes. I va guaitant. Ara el paller daurat, ara la feixa on treu el nas l'userda, i el bot desesperat d'una llagosta verda i una oreneta neta de pecat. I diu el vianant d'aquest camí: Per què em fregues pels ulls aquestes coses, oh llum que treus de mi? Per què m'omples el pit d'olor de roses si saps que no tinc esma per sentir? Si tot m'és dolorós, tot m'és igual,
la branca fina i la verdosa prada, la menta, el romaní i el panical, el roure i el gual amb un dit tremolós d'aigua daurada. Si ja no se'm commou ni l'ull ni el cor, si tota cosa pel feu front és mansa, tot un camí de mort, sense ni una goteta d'esperança, ni un crit de joia, ni una espurna. Si m'he venut l'amor en un taulell, i em fa por les cortines de l'alcova. I dins l'artiga m'ha caigut l'anell i sols em resten 3 retalls de roba per guarnir la misèria de la pell. Si ja no crec ni en déus, ni en llars, ni en erms, ni plans, ni coromines, de matí de març, no m'esbandeixis tantes coses fines davant les nines dels meus ulls covards. Així he dit, boia passant el pas, sense escoltar la dolça cogullada, i fuig, sense fer cas, de la llenca daurada i perfumada. Sempre camina, que caminaràs. Però es cansa i s'atura, i vet aquí que entrelluc el portal d'una masia, i truca amb el bastó de Pelegrí i diu: Ave Maria, no em passaria un traguet de vi? El caminant sospira en un racó, i una noia li seu ben a la vora. Li trenca al llarg una cançó, i el sol que ve de fora es fica de biaix pel finestró. Canta la noia la cançó de març. Desig, esgarrifances i follia, les trampes i els atzars, la seda immòbil de la satalia, guarnint les punxes fulgurants de l'arç. La cançó de les penes de la nit, del corp que pica el coll de la donzella, del pit sota el vestit badant-se com si fos una punzella, amb 12 venes tèries de neguit. El vianant l'escolta. A poc, la cançó se li adorma a flor d'orella i una mica de foc li pinta tota l'ànima vermella i ja no se'n sap moure d'aquell lloc. I la cançó del març es va fonent amb un panteig finíssim de besar-la. Quan la cançó no sent, ja ha començat la fresca de la tarda i pel camí ja s'ha aturat el vent. I diu el vianant: Adéu-siau, gràcies pel vi i per la cançó lleugera. Fins a mai més, si us plau, que a mi la crossa del bastó m'espera i vaig a caminar sobre el cel blau. I ara totes les coses del camí, el caminant li han endolcit la cara. Ja no senten mesquívor els marges de ruga i atzavara. I el pollancret blavenc no el fa patir. I va guaitant molt amorosament. La cançó li ressona dins les venes. Li sembla que sent com si una flauta de dolçors serenes fes aturar tots els xiulets del vent. El xuclamel se li ha lligat al braç i un bri de doll i a mig daurat la cella. Sent el perfum del mas, l'alè del bou que va manant la rella i va, camina, que caminaràs. I ara costeja sota el jonc pensiu i l'ombra del capvespre no l'espanta. I amb l'ull, un cies humit, damunt l'espatlla tot el coll de canta que una estrella li deia: bona nit. I sent tocar molt lluny l'oració i el caminant els llavis descloïa i va dient: Senyor, per amanir els treballs de cada dia, doneu-me una miqueta de cançó. Després s'allaça en un redol de mi i oblida la misèria i la fortuna, la febre i el perill. I dalt del cel tremola un tall de lluna i a la terra vigila el cant del grill. Cançó de taverna. Al meu pare li vaig dir que em cerqués una farina, que en vingués de per mi ni molt aspra ni molt fina, perquè em feia el diró d'estar sol i madura, sortint de missa major, el mal ja se'n cura. Això rai, el casament és un ai, i ja em teniu festejant i les velles se n'alarmen. La mossa m'agrada tant que no poden separar-me i em torna a dur el cor, se'm fa invertir per quan al llit sento una cosa, no el sé
seu record se m'arrima. Això, rai, que és ben dolç aquest desmai. M'he donat a l'aiguardent, la mossa plora que plora. Li faig el primer present, no hi tocava de cap vora. Quan li he dut el collaret, la mica era alta i em fa calor i fred les besades a la galta. Això, rai, la beguda em dóna esplai. Ara he trobat un fadrí de molt bona companyia. Si no s'acorda de mi, jo que hi penso nit i dia. Companys de tavernejar, de veure les meves penes, em diuen si em va deixar, em queden moltes dotzenes. Això, rai, i l'enyoro més que mai. Balada de l'amor perdut. Sortint de missa major, cap al mas va la fadrina. Ai, mare, quina remor darrere la veïna. La fadrina s'ha girat. Veu una vella menuda. No la guaita d'un grat ni li fa bona remuda. La vella canta rient. Salut, poncella, que esclata! Després li fa un present d'una capsella de plata i li diu: aquest tresor guarda'l de sol i serena, que si no ho fessis, el teu cor anirà de pena en pena. La tens de salvar 7 anys sense obrir-la ni tocar-la. Si vols esbrinar els guanys, escolta la veu que et parla. Mentre esmuny aquest temps en cap estona del dia, tant si sospires. Ai! O gems? Ah! Com si en meves malaltia no provis el gust del bes, ni el caliu de l'abraçada. L'amor, que no et digui res, ni que sigui de passada. Si tens un ull blau marí i la galteta vermella, les paraules del padrí no et facin ni a l'orella. Quan 7 anys hagin passat, si obres la capsa tancada, l'amor et serà donat tot d'una sola vegada. La vella, quan això ha dit, a un buscall es pentina i es fon com un esperit darrere la veïna. La fadrina, sospirant, s'endú el present de la vella. El mas es veu d'allà estant a mig camí, a mig aire de Comella. A ser-hi no triga gens, i el porxo es troba a la mare. Ai, filla meva, què tens? Qui t'ha esgarrinxat la cara? Mare meva, no tinc res, no tinc res. Si m'ha picat una abella, si és el solell que m'ha pres i m'ha fet posar vermella. Passen els dies i els anys. La fadrina va a ballades. No vol caure en amenanys de collarets i de regades. Si un li diu: Et plau a dir a l'ombreta de l'alzina? li fa mal serení i l'ombreta li es pot fina. Si un li diu: Vora la font del clavell de l'abraçada. la fadrina li respon amb una mala mirada. La mare li veu la pell cada dia més encesa. Filla meva, on és l'anell i el collaret de promesa? Ai, mare meva, em fa por l'ocell que sospira i vola. Vull ser estreta de gipó i el plau dormir tota sola. Filla meva, si el cor vull, no el deixis que bulli massa. Cap llagrimeta recull la cançó del temps que passa.
Quan camina pels carrers, veu que la gent la malmira. La fadrina no pot només pareure l'amor de l'ira. Si li agrada el costurer, i un que és l'esca i l'enveja, i un que fa de traginer, i un que és bru i que terrasseja, però té sota el coixí el present de la vellada. Ai, present, no et puc obrir. Ai, aquest dia, que tarda. Quan 7 anys vàrem passar, no hi cabia d'alegria. Ella cuida descolgada a la fatilleria. Tot un foc d'amor l'encén, ni respira ni reposa. Vet aquí cobra el present i a dins hi troba una rosa. Una rosa de 100 fulls, blanca i tendra, fresca i fina. La febre cremava els ulls i la sang de la fadrina. Prengué la rosa amb la mà. Ai, Déu, quina olor més forta! El puny que la va olorar i va caure morta. Oh! Balada dels tres padrins. Són tres padrins que han vingut a la vila. Porten les mules amb flors al pitral. Canta el cucut, la calàndria refila. Són tres padrins que se'n van a l'hostal. Diu el més gran. La vestida de grana, aquella nit, va llançar-me un claver. Diu el mitjà. La de pell de magrana, aquella nit, em posà aquest anell. Diu el menut. La vestida de seda, oh, quina fina besada de mel. Ploren les ombres dins la vernada. Hi ha un blau d'estrella morint-se pel cel. Passa la tarda serena i tranquil·la. Un nebulat s'endormisca al penyal. Els tres padrins que han vingut a la vila tenen l'amor a llavis l'hostal. Ja han arribat a la porta fent pressa. Amb el pit flamejant i revolt. Ja han arribat i els ha obert la mestressa, esporuïda i vestida de dol. I diu el gran. Què se n'ha fet de la nòvia que aquella nit va llançar-me un claver? L'hereu més ric li ofrenà la toia i ara sols viu i respira per ell. I fa el mitjà. La pell de magrana que em va posar aquest anell de claror. Caputxineta. El seu cor encomana les signafres de Nostre Senyor. I fa el menut. La vestida de seda, que vaig besar-li la neu de les mans. Ai, pols adormit, ull serè i galta freda. Va morir el dematí de Tots Sants. Hi ha un gran silenci d'angúnia i espera. Crema de llar una mica de foc. S'aixuga els ulls l'endolada hostalera. I els tres padrins van sortint a poc. I diu la gent que enraona i vigila, sense comprendre la pell i el mar. Són tres padrins que se'n van de la vila, són tres padrins que han sortit de l'hostal. Balada de Maria Teresa. Jo, tot just era un infant, i l'amor que coneixia. Va venir el vent de llevant, l'amor de cop, m'ensenia. Era una trena de mel, la nina com l'aigua blava, com si fos cosa del cel, el llessamí sospirava. I el marlot somicador deia a la guàtria maresa: és la filla del pastor, es diu Maria Teresa. A l'espolga de la fam vaig trobar-hi una fadrina. Era encesa per l'aram de la llenga ponentina. Jo li dic el meu enyor i ella no fuig ni s'amaga. Ensenya el jaç de l'amor tot de punxes d'argelada. I una vella va venir i em fa amb una gran dolcesa: és la filla del botxí. Es diu Maria Teresa. Va arribar la meva nau al port d'una terra llunyana. Jo que veig un ull tan blau que el millor safir no guanya. Tenia la trena d'or, rissadeta com una ona. Jo no sé què em passa al cor tot guaitant aquella dona. El llavi ardit
i el poruc la nova han deixat estesa. És la filla del gran duc. Es diu Maria Teresa. Si ensopeu un casament al portal de Santa Clara, jo m'aturo un pensament per veure'ls-hi bé la cara. I ella tenia aquell blau tremolós d'aigua marina, entre la cella suau i la galta purpurina. Les veïnes, xiuxejant, la lliçó duien apresa. És la filla del marxant. Es diu Maria Teresa. Pels carrers, ades i torts, duia les penes un dia. Veig una caixa de morts i demano qui seria. El cor em puja un neguit i un desmai que em relliscava. Penso en un rostre florit i en una mina molt blava. Quan he preguntat el nom, em fa una llengua malmesa. És la filla de tothom i es diu Maria Teresa. Ara sóc lliure d'amor i he sentit com un pas ombra. Xiula a fora el vent sonor i al meu llit s'acosta un ombra. Jo, que palpo esfereït, voltat d'una teranyina, no trobo carn ni vestit i sento una veu molt fina. Veu dels dies oblidats que esmunyint-se plora i resa. Soc la flor dels teus pecats. Em dic Maria Teresa. Cançó de les mudances. A mi el bosc m'esfereïa, volia ser mariner, navegant de nit i dia vaig perdre tot el diner. Repetint he passat via i ara faig de mosqueter, que ningú digui maria, d'aquesta aigua no beuré. Si al món no hi ha gentilesa, això és cosa que jo sé, que ell em des de gos de presa i amb un gla d'esparver. Després la llar ben encesa i jo li bufo el braser, que ningú digui Teresa, d'aquesta aigua no em beuré. Vaig pensar tota la vida vestiràs de cavaller, ara ni surto a l'eixida ni em passejo pel carrer, la casaca descosida i el corball fet malbé. Ningú digui Margarida, d'aquesta aigua no em beuré. Com un gall amb l'ala dreta, jo li deia passi-ho bé, la vaig mirar una miqueta, l'ombra del cirerer, em va fer la rialleta i aleshores ja hi van ser, que ningú digui Roseta, d'aquesta aigua no em beuré. Primer hi corria amb recança, no em venia gaire bé, i ella anava desmaiant-se i jo em feia el costurer, i ara és ella qui se'n cansa i jo qui m'hi moriré, que ningú digui esperança, d'aquesta aigua no em beuré. Si els gats es tornen gallines i el rossinyol els papers, si no em diu res endevines el que passa i el que ve, que ningú digui fadrines, d'aquesta aigua no em beuré, que ningú digui fadrines, d'aquesta aigua no em beuré. Si els galls es tornen gallines i el rossinyol els papers, si no el món res endevina el que passa i el que ve, que ningú digui fadrines, d'aquesta aigua no em beuré. Ningú digui fadrines, d'aquesta aigua no em beuré. Que ningú digui fadrines, d'aquesta aigua no em beuré. Cançó dels desvagats. No et prenguis la pena, Calàndria, no cantis tant. I tu, nit serena, acluca la rosa fregant, estel vigilant, no et miris la mossa i el floc de la trena penjant. Homes de marina, deixeu el llagut al port, no passis farina, fadrina, que esperes la mort. Escarniu la mort. Homes, llanceu la destral que enverina el cor. Veniu amb la colla d'aquests que bullem el vas de la rocamolla. Engruna de pare a pedaç, deu-nos el braç.
Som uns perduts que riem i fem olla pel cas. Veniu sense espera. Aquí s'escanya el dolor. Anem de renglera, amb miques de copa i cançó. No som gent de flor. Ja veiem del vinagre i de la sangonera del grau. Tenim de la vida un esquifit pensament. La galta polida no ens feia denteta a la dent. Amb un peu valent passem de la maroma tota mentida corrent. L'Argila i la Tosca, com el safir, tant ens val. No ens passa una mosca que no li diguem el que cal. Som dats al timbal i no faríem ni en lluna ni en fosca cap mal. Si llampla o si trona, veniu, que no us sabrà greu. Cantem a la dona allò que li pesa i és lleu. I a l'home, el que és seu. Som uns perduts. Caminem a la bona de Déu. Cançó de la Viu-Viu. No té amor ni companyia, ni té casa ni domeny, i respira cada dia. Qui dia passa, any empeny. Si troba un brotet de menta caminant per un areny, amb l'olor ja s'acontenta. Qui dia passa, any empeny. Riu amb la mitja rialla, riu amb el rostre ferrell i no aixeca un bri de palla. Qui dia passa, any empeny. A la porteta que truca, la xurriaca i el rei, però a tot arreu, pelluca. Qui dia passa, any empeny. Es passeja fent tantines, el corriol que s'estreny. Si se'n burlen les veïnes, qui dia passa, any empeny. Cor, no t'entretinguis massa. Mira de no perdre el seny. Ja fa molt, qui dia passa. Qui dia passa, any empeny. Cançó de la setmana. El dilluns. Trem una setmana. Ens veiem i ens trobem junts a l'escala. El dimarts. Les postures, les amigues, espineta d'arts, penes i fatigues. El dimecres. Que no es té si m'estimes o m'execres, cavallet del meu carrer. I el dijous. Enfilen les coses dretes, 4 sols de rialletes. El divendres. La mirada em fa que sí, llavis tendres. Que sereu o no per mi? El dissabte. Tot camina reglamet. Si el cor capta, va olorant la caritat. El diumenge. Violet de cafè i rom, el meu braç sobre repenja i ja hi som. Cançó de la Francisqueta. Si tens ulls de malcarada, si tens llavis de festeig, m'has dit que eres a l'entrada i jo t'he trobat al safreig. Ai, Francisca, delicada, et veig i no et veig. Dius que et fa la pell rasposa, la besada de l'oreig, que olorant l'escavallosa ja comences el basqueig. Ai, Francisca, primorosa, et veig i no et veig. Si a mi m'has dat la rosella, amb un altre feu safreig, mira, que domà l'estrella, això de l'aigua barreig. Ai, Francisca, blanca i vella, et veig i no et veig. 7 galants per medicina, 7 galants per anar a passeig. Quina mala tranyina has triat pel teu ormeig. Ai, Francisca, veu-te fina, et veig i no et veig. Amor de paraula neta, ni mentit ni somiqueig. Ai, que la cintura estreta, ai, que toca nevadeig. Ai, Francisca, Francisqueta, et veig i no et veig. Cançó de les males llengües.
conversa en el portal.